en plastilina la bandera del País Valencià i ha fet el 9 perquè és el 9 d'octubre. Jo he fet això en plastilina, la bandera de valencians. Ha fet més de plastilina el 9 perquè és el 9 d'octubre. I també ha fet això blau que se diu la taronja. Jo he fet en plastilina 2 espases del 9 d'octubre i també 2 escuts del 9 d'octubre, perquè avui és el 9 d'octubre. És l'espasa del rei Jaume? Jo he fet en plastilina un sol i una espasa del riu d'on passava Jaume I. Pues jo he fet la corona del rei Jaume, l'espasa i l'escut i el 9 d'octubre. I el 9. Los escuts del rei Jaume i el 9 d'octubre. He fet això en plastilina de València, del País Valencià. He fet la bandera, el 9 i l'escut. Jo he fet la corona i els escuts el 9 d'octubre i unes espases. Jo he fet la bandera del 9 d'octubre, perquè és el 9 d'octubre. Jo he fet això, la bandera d'Espanya i el cruz i el escudo.